poble històric en tots els sentits. A Camprodon fa molts i molts anys que el turisme forma part de la nostra manera de viure i de treballar i que realment estem acostumats a rebre gent. El passeig Maristany i el passeig de la Font Nova, dos llocs realment esplèndids en el qual es pot captar el que és ben bé el sentiment de Camprodon i envoltat d'aquestes muntanyes que ens envolten excepcionals. Aquesta imatge de Camprodon que podeu veure moltes capses de galetes, però a part d'això el podeu disfrutar si ens veniu a visitar. Aquest pont, que està sobre el riu Ter, ben situat al centre de Camprodon, dona imatge també, com he dit, a Camprodon des de sempre i segurament per molts anys. Lligat amb això, lògicament, el monestir de Sant Pere i les recuperades muralles, la part aquesta central del nostre municipi, d'aquest castell de Sant Nicolau, que sens dubte va recuperant forma i va donant aquest caràcter històric al nostre municipi. Fa 10 anys que ja estem aquí a aquesta fàbrica nova. La vam fer perquè vam tenir un creixement amb la venda d'un 35% i vam necessitar molt més espai i teníem molts productes per desenvolupar, productes sense sucre, sense gluten, snacks salats, galetes com la mediterrània, molts tipus de productes que a la fàbrica antiga no es podrien desenvolupar. Soc Josep Pastoret, soc el president de la cooperativa de Molló i estem aquí en un camp de trumfes per parlar de les trumfes, que verdaderament són patates, però aquí els nostres antepassats ja en deien trumfes i ara ho comercialitzem el nom de la trumfa de la vall de Camprodon. Aquesta patata, bastant llisa, bastant uniforme per pelar i això, per això els restaurants d'aquí de la comarca de la vall de Camprodon i del Ripollès ens la compren quasi bé tota. En aquests moments estem aquí a la sala d'ensecar, que és allà on els productors, quan han collit les patates del camp, les van portant aquí, nosaltres, a través de la cooperativa, ens en fem els sacs de 25, de 5, de la mida que convingui. I aquesta sala la tenim gràcies a l'estimable col·laboració de la Mancomunitat de la Vall de Camprodon, ens va ajudar molt en tot el paperassa, i a més ens ho van subvencionar una mica. El podríem acompanyar amb una trumfa de la vall, així escalivada, una trumfa de la vall escalivada. Vale. Sí? T'ensenyo, t'ho ensenyo? Sí. Bon dia, som la Francina, en Xavi, del restaurant El Pont Nou de Camprodon, responsables de cuina. I bé, els volem presentar un plat que per nosaltres és molt especial. Són els raviolis de patata amb botifarra esparracada i salsa de ceps. Aquest plat té especial el fet que per fer-lo utilitzem la patata, que és un producte a la vall de Camprodon amb molta història i que socialment ha tingut molta repercussió. Per fer aquest plat, a més de la patata, que és el producte principal, també utilitzem la botifarra, el botifarró blanc i el botifarró negre. Per iniciar el plat començarem amb la patata. Primerament la pelarem amb làmines molt primetes perquè es pugui fer el caneló d'una manera fàcil i excel·lent, que es dobli bé. I per coure'l ho farem envasat al buit i ho tindrem coent uns 45 minuts a una temperatura de 80 graus. Bé, un cop tenim la patata coent, procedirem a preparar la salsa de ceps. Primer, per fer la salsa de ceps utilitzarem una Thermomix i anirem posant tots els ingredients a dintre. Posem primer els ceps i després utilitzarem, en aquest cas posarem oli de girassol. L'oli de girassol ens va molt bé perquè és un oli molt suau que no dona gens de greixó ni de pesadesa a la salsa i ens queda més suau i més gustosa. Utilitzarem alls, una miqueta d'all i així com sal i pebre. La salsa la tindrem fent uns 20-25 minuts a una temperatura d'uns 80 graus. Tenim la botifarra blanca i negra ja ben picada, ben preparada, la ceba també la tenim picada
i tenim també uns ceps també trossejats ben picadets. A partir d'aquí començarem a fer el que és el farcit. Primerament rossejarem la ceba, una miqueta a la paella, seguidament hi afegirem el cep, que cogui una miqueta, i finalment hi afegirem la botifarra, de manera que quedi tot plegat, ben homogeni, tot ben lligat, per tenir el farcit dels raviolis preparat. Un cop tenim la farsa feta i la patata ja cuita, podem procedir ja al muntatge dels raviolis i a partir d'aquí ja tindrem el plat pràcticament acabat, només faltarà emplatar-lo. Hola, bon dia, Edu. Què tal? Com estem? Molt bé, què tens avui? Mira, avui, si vols, t'ensenyo els embotits que fem, a veure si decantes per algun. Posa'm botifarra negra. Botifarra negra, perfecte. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Un d'aquests nuclis que forma part de Camprodon, que és una joia. Beget recentment, no fa menys d'un any, que ha estat declarat bé cultural d'interès nacional. Allà podem gaudir d'un poble fantàstic, un poble realment que és tot ell un monument, i que també podem gaudir a dintre l'església de la majestat de Beget. A Camprodon avui es pot practicar un turisme esportiu, un turisme cultural i un turisme de natura. Per què? Perquè tenim tots els equipaments necessaris i perquè, per altra banda, tenim un entorn privilegiat.